O sigui, era per dividir els temes. I, si us fixeu, el primer tema té relació directa amb el que ha dit el Toni sobre les dones precursores que van pensar que les dones estaven molt maltractades i dintre de les seves poques possibilitats, i encara que eren dones formades, doncs van poder adelantar molt poc, perquè les dones jurídicament com a ciutadanes no estaven reconegudes i al no estar reconegudes com a ciutadanes no podien ni participar en política ni res. Quasi tot va sortir de l'esforç de l'ensenyament. Per això hi ha el de l'Institut de Lliure Ensenyança i el del Preussisme. Aquestes dones van revolucionar el de l'ensenyament. Però també hi ha altres dones, que en tenim una aquí, la Clara Munt. Aquesta dona el que va fer va ser pensar en les dones treballadores, sobretot en la zona de Catalunya, que és on hi havia dones que tenien unes jornades de treball tremendes, tenien criatures i que no tenien horari, cobraven el 50% dels homes, no hi havia unes situacions higièniques ni siquiera a les fàbriques. Per això aquí el moviment sufragista a Espanya va tenir molt poca difusió.